Bon dia, lletraferits, què diem de bo? Avui necessito la vostra força, la vostra energia perquè m'enfrontaré a dos youtubers del canal Malaya, que és un projecte en què diverses persones s'han ajuntat per fer vídeos en català a YouTube. Per tant, és un canal que té un objectiu molt noble, molt bo, molt positiu, al qual jo dono suport al 100%. Ara que hi caic, algú em pot explicar per què fa tan fred a les golfes de casa? Ara sóc a les golfes, sóc a la part de dalt i, ostres, fa fred, necessito una llar de foc, una estufa, alguna cosa, perquè, mira, m'aniré movent com sempre els vídeos que sembla que vagi drogat, però jo us vaig dir un dia que Lletraferint no es droga. Aquí, en aquesta casa, som gent santa, som gent sana. Llegim la Bíblia, llegim la gramàtica de l'IEC, venerem el déu Pompeu Fabra. I bé, també critiquem canals que no fan servir correctament la llengua catalana. Són tasques que s'han de fer en aquesta vida. La primera víctima és el youtuber Berti, que viu al Delta, som veïns, però per sort no sap la meva adreça. Per tant, podrem fer sang, podrem acarnissar-nos en aquesta batalla. Berti, deixant de banda que en sa vida ha provat llengua catalana, és un bon creador de contingut, fa vídeos interessants, entretinguts i amb un humor bo. Jo crec que el seu canal paga la pena i per tant us animo a fer-li un cop d'ull. Angry Catalan diu: mai havia sentit tanta vergonya aliena a YouTube. Felicitats. No et preocupes, Angry Catalan, que jo et contesto. Fill de campamento. Fill de la grandíssima recontra campamento. Tal com podem comprovar, és una persona tranquil·la, amb molta paciència, a qui es pot criticar sense cap problema. Vinga, lletraferits, som-hi. Comencem amb les faltes lingüístiques. Que conste que, encara que siguin comentaris negatius, això no implica que jo odie a la persona. La persona en aquesta oració és el complement directe. I davant del complement directe no hi hem de posar mai en català la preposició a. Per tant, és jo odie la persona. No és correcte dir jo odie a la persona. Odie a la persona no és correcte, és jo odie la persona. De la mateixa manera que hem d'escriure o que hem de pronunciar el metge atén els pacients i no el metge atén als pacients. Atén als pacients també és un error. Berti, espero que tinguis la llibreta a una mà, i l'altra el bolígraf, i apuntant tot el que et dic, apuntant els errors. I jo us ho agraeixo i que no deixen de comentar, mano meu. Espero que em fico les ulleres. Aquí has dit mano meu, jo sóc conscient que és una paraula molt típica a les Terres de l'Ebre. Tanmateix, no hem d'oblidar que jo sóc el missatger de Pompeu Fabra i, per tant, t'he d'explicar que mano no és res més que hermano del castellà. Per tant, no és un dialectalisme genuí de les Terres de l'Ebre, sinó que és un castellanisme, perquè en comptes de dir hermano, es treu l'er del davant i queda mano. És com si en català diguéssim mà, en comptes de germà. Ho sento molt, però Berti, l'has tornat a cagar. Berti, en el fons, jo t'estimo. Si mai ens trobem a la universitat, no em vulguis apunyalar, no em vulguis segrestar, no em vulguis assassinar de cap manera ni torturar. T'ho demano. Malgrat que és difícil que algú em faci alguna cosa, perquè tinc un braç de ferro i, a més, el meu àngel de la guarda s'anomena Pompeu Fabra. Possiblement este és el comentari que més mal m'hagi fet, tenint en compte de que Família Caricú són una parella de psicòpates que tenen seqüestrat en un xiquet i l'han obligat a fer-se un canal de YouTube. Mireu aquestes imatges, no em diguéssiu que este xiquet no està demanant auxili per dins. Aquí, malauradament, has tornat a fer un error, no et podré donar un gomet verd avui, a la lliçó d'avui, i és que no podem posar la preposició davant de la conjunció. Tenint en compte de que la família Caricú, que ja estic d'acord, la família Caricú són uns segrestadors, que jo també he vist algun vídeo i estic una mica espantat. Però deixant de banda aquest tema, que tens tota la raó, a més, el seu fill es diu igual que jo, cosa que encara em crea més inquietuds, però sortim d'aquest tema tan tèrbol del món del youtuber català i tornem a la gramàtica, a la sintaxi. No podem posar la preposició davant de la conjunció. No podem dir tenint en compte de què. Hem de dir tenint en compte que. El de, o qualsevol preposició, cau davant de la conjunció que. Apunta-teu. Un canal de YouTube que segueixo, que es diu Lletraferint, també m'hi diu sense que ningú li hagi preguntat: Berti, si us plau, si tornes a saludar dient bones, m'agafarà una galipàndria. Molt bon vídeo. Lo de molt bon vídeo no compensa. I pots estar content perquè des que em vas dir això ja no he tornat a dir bones. Home, Berti, no siguis desagraït, que et vaig fer un favor. Ara ja no ho dius en cap vídeo, per tant, hem contribuït plegats a millorar la situació del català a les xarxes socials. No és bonic això, no és bonic això, no és bonic això. És preciós. A més, que sempre m'ha agradat fer obres caritatives. Psicòpates que tenen seqüestrat en un xiquet. En aquest punt és fàcil, només cal comentar que no és seqüestrat, perquè el verb en català no és seqüestrar.
sequestrar és en castellà, en català és segrestar. Per tant, el participi és segrestat, un xiquet segrestat. Vinga, seguim endavant. I company, lamento molt decebre, però viva, lo que viva, que és de viure Franco, ja no viu. Aquí vull fer un comentari positiu perquè si no em direu que sóc un repel·lent, que teniu raó, però faig la meva feina també us he de recordar que això és un personatge i a mi el Berti em cau de puta mare. O potser no. Molt bé, Berti, perquè has utilitzat decebre en comptes de decepcionar. Decepcionar és un castellanisme i, d'altra banda, decebre no. Decebre és la forma catalana, genuïna. Perfecte, Berti. Gomet, Bert. I seràs el delegat de classe la setmana que ve. Berti, Gomet, Bert i Roig. Quins jocs de paraules, mare meva, això. Ni Miquel Martí Pol ni Jacint Verdaguer. Sisplau, no em denuncieu el vídeo. Bé, Berti, ja n'hi ha prou, no m'ha agradat mai fer llenya de l'arbre caigut, així que deixem-ho córrer. Us recomano que feu un cop d'ull al seu canal perquè paga la pena, està molt bé, fa contingut molt distret, entreteniment en català i bé, deixant de banda que com tothom fa algun error lingüístic, és molt interessant. Ara començaré amb la segona víctima, que és un youtuber a qui cal fer uns quants aclariments. Uns quants. Potser que aquesta secció l'hauré d'anomenar Destrossant Malaya o alguna cosa així. Sempre amb amor, gent de Malaya, sempre amb amor. Soc una mica buscabregues i crec que aquest cop l'estic cagant perquè no sé on m'estic ficant. Malaya, perquè m'entengueu, és com el Narcos de YouTube català, de YouTube en llengua catalana. Són unes 200 persones o no sé quantes que fan vídeos en català. Són una associació gairebé criminal que es pot comparar amb una màfia. Que si la critiques te venen després 80 persones fent-te un vídeo resposta. Això ningú vol. Això ningú vol, però tot sigui per la llengua catalana i per defensar Pompeu Fabra. Som-hi. Pablo Escobar o El Padrino, al costat de l'associació Malaya, no són res. El terme llengua és una merda. Sí, en absolut, un trunyo enorme. Bueno, la llengua en si no, sinó aquells que l'utilitzeu per fer-nos la vida impossible a aquells que parlem i escrivim malament. Hola, com anem? Per favor, al final cadascú tenim la nostra forma de parlar. El valencià es parla amb la forma de cada poble. Que cadascú puguem tenir un dialecte distint. I almenys per a mi, el que més m'agrada és que jo puga dir una paraula d'una forma en concret i els pobles del costat ho puguen dir totalment distint. Per a mi, personalment, això també és cuidar la llengua. Aquest segon youtuber s'anomena Antonio Iau i confon el que és un dialectalisme, una paraula dialectal, un mot que es fa servir en una regió dels territoris de parla catalana o d'una altra llengua, però que no s'usa en d'altres, amb un castellanisme o un barbarisme. En el cas de la llengua catalana ens centrem molt en els castellanismes, perquè és el barbarisme més freqüent, que és molt diferent. Dialectalisme d'una banda, barbarisme d'una altra, o castellanisme. Farem servir el mot castellanisme, perquè en aquest cas tot són castellanismes. Un castellanisme és una paraula que agafem del castellà, per tant no és català, i un dialectalisme és un mot o una paraula genuïna de la llengua catalana, però que es fa servir només a València o que es fa servir només a Barcelona. A Barcelona també parlen un dialecte, no és que a Barcelona parlin el centre del món, no, a Barcelona parlen un dialecte, com a tot arreu. Pot ser una paraula de les Illes Balears, pot ser una paraula de la Franja, pot ser una paraula de la Catalunya Nord, entesos? Vinga. Però és la meva forma de parlar i això no vaig a canviar-ho. I vaig a seguir dient entonces i els valencians mos anem a cagar en la mare que vos ha parit. Mosatros. Això és el que us deia abans, referits, la diferència entre dialectalisme i barbarisme. Dialectalisme, és a dir, riquesa lèxica del català, perfecte, això és dir moatros, mosatros, natros, naltros, i totes les variacions que hi ha, nantris, n'hi ha moltíssimes, Hi ha una riquesa increïble que és molt positiva. En canvi, dir entonces és anar repetint un castellanisme, és anar repetint una paraula que és castellà, que es fa servir a València en aquest cas, però que no és un mot dialectal de la llengua catalana, de la llengua valenciana, entesos? No és un mot dialectal, entonces és castellà, és un castellanisme que s'usa a València i també hi ha castellanismes que s'usen a Catalunya. Per exemple, a València feu servir el mot vesprada, que és fantàstic, és genuí, és molt millor que tarda, que és el mot que es fa servir a Catalunya, a Barcelona, que és
fruit de la interferència del castellà. Què prové del castellà? Tarda. De fet, al català nord-occidental, al català de les Terres de l'Ebre, de Lleida diem tarde. I per què diem tarde i no tarda amb una A? Perquè és un calc del castellà. Entesos això, també ha de quedar ben clar que sigui un castellanisme de la nostra zona no significa que l'hàgim de defensar, ans al contrari. Jo de fet intento utilitzar capvespre i vespre, després, en les últimes hores del capvespre, el vespre. El capvespre es pot fer servir com a sinònim de tarda. Hi ha gent que diu després de dinar, havent dinat... Bé, hi ha moltes opcions per evitar la forma tarda, o bones tardes, que és bona tarda, però es pot dir bon capvespre, molt millor, sí senyor. Soc conscient que l'Antonio ha dit que no li agrada que el corregeixin, però és que després de fer el que ha fet, després de fer això... I em dona igual dir entonces, perquè jo no tinc un problema. El problema el tens tu, que et sangren els oïts si ho escoltes. I mira, a mi m'encanta jugar a que vos sangren els oïts. No hi ha res que el pugui perdonar. O sigui, no, això no es perdona. Pots jugar de moltes maneres, però això que acabes de fer és un pecat capital dins dels manaments de Pompeu Fabra. Això és que és terrible. T'haurien de tancar el canal. T'haurien de tancar el canal i expulsar-te de YouTube. En conclusió, si algú et diu que has de fer servir nosaltres o nosaltres en comptes de moatros, no té cap mena de fonament lingüístic ni filològic. En canvi, si algú et demana o si algú et suggereix que és millor fer servir llavors, aleshores, en comptes d'entonces, molt millor, és a dir, si ho pots canviar molt millor perquè ajudes que el català segueixi existint durant uns quants segles més. S'ha de mirar en perspectiva històrica. El català fa 1000 anys que existeix. Així que lletraferits, mirall és igual de correcte que espill, roig és igual de correcte que vermell, rabosa és igual de correcte que guineu, i moltes altres paraules. En valencià es diu oratge. Al meu poble del sud de Catalunya també diem oratge. Fa mal oratge avui, es diu, i són paraules que es perden, o després demà, després ahir, en comptes d'abans d'ahir. Tot això no s'ha de perdre, s'ha de conservar perquè són trets dialectals. Lletraferits, tant de bo us hagi agradat molt el vídeo, tant de bo n'hàgiu gaudit, perquè el que pretenc és fer un contingut de qualitat, un contingut distès, un contingut didàctic i que tots ens ho passem pipa. Res, Berti, Antonio, no em mateu, si em trobo pel carrer no m'apunyaleu, sisplau, no em tortureu, no em segresteu, perquè ja us he dit que Canal Malaya és una màfia, així que no vull acabar a la plaça del poble penjat o dins d'un contenidor triturat. No cal, gràcies. Al mateix temps us animo que entreu al canal d'aquests dos youtubers en llengua catalana que són molt interessants, que us faran riure, que us faran xalar, i per això estem, no? Per això estem, per fer polèmica, per tirar-nos merda, però en el fons ens estimem, sí. Sisplau. També us vull recordar que em podeu donar el vostre suport econòmic a l'Aixeta, un suport econòmic mensual d'1,5 € al mes, 2 € al mes, 4 € al mes. Cada subscripció té unes recompenses diferents i podeu gaudir d'un contingut exclusiu diferent. És una manera de permetre que pugui seguir penjant contingut en català, tratant la mateixa llengua i literatura, perquè són el cor del projecte. Els 41 mecenes que tinc són el cor que fa bategar aquest projecte de divulgació de la llengua catalana i són imprescindibles. Així que si t'hi vols unir, m'ajudaràs moltíssim i faràs créixer encara més aquest imperi. Moltes gràcies per compartir els vídeos, moltes gràcies per les valoracions positives, negatives i de qualsevol manera, i moltes gràcies per tot. Sou un cel, sou l'Olimp, sou uns angelets. Què us he de dir? Fins i tot les persones que m'envieu comentaris insultant-me també sou uns angelets. Moltes gràcies i fins la pròxima. Salut i força Canut. Molta força Canut.